A les 10 del matí ha començat el trasllat dels 160 refugiats ucraïnesos cap a una destinació molt més estable. Al nou hotel hi podran estar com a mínim, si ho necessiten, un any, i s'hi podran empadronar. Ajuda a reduir l'estrès, la confusió que ha generat aquests dies aquest canvi, i això sempre és benvingut, és d'agrair perquè facilita la nostra intervenció i millorarà la seva qualitat, la seva estància aquí. Tenien curiositat per veure com era aquest nou espai on els ubiquen a Platja de Palma. Es tracta de dos edificis de l'hotel Palma Bay Club Resort. Ahir els ho varen explicar un per un. Són espais molt idonis, molt dignes, i quan els han vist ho han pogut confirmar i això ha rebaixat la tensió, era necessari. Tot ho han fet amb ajuda de personal i voluntaris de la Creu Roja, entre els quals traductors. Continuarem cobrint les necessitats bàsiques de manutenció, de productes d'higiene i productes de neteja personal i amb la resta de prestacions socials que contempla el programa. Poco a poco, la semana que viene, iremos viendo tarjetas sanitarias, empadronamiento, escuela para niños, problemas de medicina... Ara comença una nova fase per a tots ells. Estaran aquí mentre no trobin cap altra alternativa. Mentrestant, l'Institut Mallorquí d'Afers Socials continua recopilant dades de gent que vol acollir. Ja hi ha 108 oferiments per acollir menors, 23 per acollir famílies i s'han ofert 36 cases i 14 habitacions.